Vota les eleccions de la teva cambra de comerç. Qui pot votar? Les persones treballadores autònomes i les persones jurídiques a través de la seva representació acreditada. Pots votar en línia des de les 9 del matí del 15 de setembre fins a les 9 del matí del 19 de setembre. Si vols votar de manera presencial, has d'anar al col·legi electoral de la teva cambra el 20 de setembre de 10 del matí a 5 de la tarda. Trobaràs les adreces dels col·legis electorals, les categories i grups en contesa electoral al web de la teva cambra. Vota per fer un teixit empresarial més fort. Més informació a eleccionscambres.gencat.cat. Ets empresa. Ets cambra. Generalitat de Catalunya. Pel progrés social, sempre endavant.